El regidor d'Esports, Sebastià Tamarit, ha visitat esta setmana les obres de la ciutat esportiva de la Pobla. Unes obres que començaven ara fa unes setmanes i amb les quals es vol aprofitar al màxim el terreny on es troba el poliesportiu municipal. Per això ha destacat que l'inici de les obres marca que el projecte comença a fer-se realitat. En els últims dies s'ha estat traient terra del poliesportiu per donar cabuda al que serà l'aparcament soterrat de la ciutat esportiva. Són més de 2.200 metres quadrats que donaran cabuda a prop d'un centenar de vehicles i que estarà adaptat per a minusvàlids. Un aparcament que suposa la inversió de més d'1 milió d'euros. És el muntant més principal dels 4 milions d'euros, és perquè pensem que va ser una zona amb molta quantitat de gent i molta quantitat de cotxes. I és que donarà servici a la ciutat esportiva, al pavelló municipal i al complex aquàtic l'Arxila, que formaran tota aquesta zona esportiva. Es vol així evitar els problemes d'aparcament que suposaria per als veïns. Quan estigui acabat, al seu damunt es construiran 3 pistes de tennis i una zona d'esplai. Junt a aquest aparcament han començat a fer-se ja els ciments del que serà l'edifici de recepció i control de la ciutat esportiva. L'edifici on estarà el hall, els vestuaris de futbol i la resta d'activitats i també una sala d'esports multiusos. En esta primera fase es construirà també el principal equipament, el camp de futbol que canvia de lloc per aprofitar el terreny i la graderia que es redueix en altura però guanya en amplària, tindrà tot el llarg que fa el camp. Tot en una primera fase que el regidor considera com la més important i costosa de la ciutat esportiva. Gràcies al Plan Confiança de la Generalitat i de Francisco Camp, avui podem veure que és una realitat la primera fase del poliesportiu, que és la més important, la més costosa. Jo crec que s'aconseguirà el que tots volem, que sigui un poliesportiu funcional, un poliesportiu que tot el terreny del poliesportiu, que estem parlant de 42.000 metres, siga tot útil i un poliesportiu com té que ser avui en el segle XXI i la Pobla jo crec que li fa falta en unes zones lúdiques, en unes zones d'esparciment i unes zones esportives d'última generació. Unes zones esportives que creixeran en futures fases quan es remodele el camp de futbol i els frontons per sumar instal·lacions amb més modalitats esportives.